Family of Lights és un dels espectacles que integra Embrions, una de les novetats que presenta l'escena Poblenou. Cada creador quiere mostrar su embrión. És una aposta per donar suport als nous creadors, en què 5 companyies han presentat un bocí dels seus futurs projectes creatius dins la programació del festival. I aleshores és ensenyar aquest procés de creació que tu estàs visquent, que estàs fent, compartir-lo amb professionals i amb públic. L'escena Poblenou compleix 13 anys programant espectacles d'arts escèniques contemporànies. El festival ha plegat enguany una vintena de propostes multidisciplinàries creades tant a Catalunya com a la resta d'Europa. Un projecte consolidat des de fa 2 edicions és el Més Dones, que ofereix propostes artístiques de dones creadores. És potenciar, recolzar i visibilitzar tot el que és referent a la creació de les dones. El festival converteix fins al 26 d'octubre cada racó del Poblenou en un escenari, aprofitant les sales de teatre, els espais artístics i els carrers del barri.